La primavera corre per València amb l'alquia de les taques, opulenta en el cel, somni de nit, i obre els jardins de les carcasses, i es torna finalment a l'hora justa una creixent selva de flames. Alegria, valencians, alegria de València, que és oberta i popular. L'anís i el bunyol fan lliga, i el matí els trons de vaca. Alegria, valencians. Ha arribat març a València, i sempre que arriba març, tots sentim com un glob en el cor, l'alegria de ser valencians.